Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Audiència Nacional investiga un bombament il·legal d'Auia de la Marchal Oliva Pego. Diana Morán, candidata a presidir el PSPB. La Fiscalia de l'Audiència Nacional investiga una possible extracció il·legal d'Auia del riu Bullent en la Marchal Oliva Pego. El delicte s'hauria pogut cometre a través de l'extracció suposadament il·lícita de 6,6 hectòmetres cúbics d'Auia del riu Bullent en els voltants de la Marchal Oliva Pego. El Ministeri Públic acordà remetre les actuacions al fiscal de la Sala de Medi Ambient i Urbanisme per a l'inici de recerca penal. S'estima el mal sobre el domini públic hidràulic d'uns 12 milions d'euros. Pel que sembla, l'extracció l'hauria comès Aguas del Bullent, que pertany al grup empresarial CHG, dedicat majoritàriament al sector serveis i a la promoció d'habitatges, i que gestiona el complex Oliva Nova Golf Resort. El representant d'Acció Ecologista Agro, Víctor Navarro, donava compte a Telesafor d'esta qüestió. Va constatar que s'havia bombejat més de 600.000 metres cúbics de manera il·legal, no? Superant els 6.000 i pico més dels 440 que té una concessió l'Ajuntament d'Oliva, que gestiona Aigües del Bullent. Acaba Fitur i és moment de balanços. I precisament això és el que ha fet la responsable de turisme de Gandia, Balbina Cendra. La socialista ha destacat l'important treball que s'ha dut a terme en esta edició. Baix el lema Inverteix el teu temps a Gandia, vist des de la doble òptica d'atraure inversions privades i aconseguir també l'increment del nombre de visitants. La reunió que hem tingut en la Diputació de Turisme, una reunió important per a parlar de promoció, per a parlar de promoció conjunta, sobretot amb espais d'interior. Ells van anunciar el tema de l'agermanament entre ciutats, entre pobles d'interior i ciutats de costa. I bé, ja tenim alguna cosa clara, però en breu l'anunciarem, perquè trobem que tenim agermanaments que poden ser molt productius. I d'ahir la reunió que vam tindre en Xàtiva, perquè pensem que en Xàtiva i la Ruta Borja és important. El coportaveu del grup municipal del PP, David Ronda, també ha aprofitat este primer dia després del desenvolupament de Fitur per a realitzar balanç. Per al Popular, esta edició s'ha caracteritzat per la poca ambició i les poques propostes. Assegura Ronda que ha estat un Fitur de propaganda política i personal. A més, afirma el Popular que la presència a Madrid s'ha d'aprofitar per a reivindicar infraestructures. Tenemos que volver a pedir un tren directo a Madrid, diario en invierno que permita viajes relámpago o de fin de semana hasta la playa. Organizar dos o más trenes en Semana Santa y fallas y temporada estival para aumentar las llegadas de turistas, tal y como se hacen los viajes a Valencia, en Madrid, como es el AVE. Viajes de un día o dos para disfrutar de la ciudad, ver museos, compras y volver. El ferry, ¿no? También tan necesario para poder estar compitiendo contra Denia. Tenemos una ciudad privilegiada, tenemos tren hasta el puerto y es un avance que no todas las ciudades pueden permitirse. L'exalcaldessa de Gandia, Diana Morant, ha anunciat esta vesprada en un acte en la plaça Elíptica la seva candidatura per a la secretaria general del PSPB. Només el mer fet de l'anunci de l'acte ja havia alçat una gran expectació en xarxes socials. El 100% dels alcaldes i alcaldesses socialistes de la Safor estan amb Diana. L'alcaldessa de Piles, Cristina Fornet, a més de la gandiana Lidovina Gil i l'olivense Anna Morell, seran les encarregades de recollir els avals de la candidatura de Diana Morant. No sembla que tindran problemes per a reunir aquests avals perquè la il·lusió s'ha disparat en les últimes hores. Diana Morant ha escollit la plaça Elíptica per a realitzar este acte, ja que guarda un bon record d'aquest lloc i espera que li porti sort en el seu intent de ser presidenta de la Generalitat. El
El Santísimo Cristo de les Angústies de Gandia prepara canvis molt importants per a este proper Dilluns Sant, una jornada molt especial per a esta germandat, atès que celebren la tradicional baixada del Crist en la parròquia de la Sagrada Família. I fins a la data tenia lloc un trasllat de la imatge fins al Museu de la Setmana Santa. No obstant això, enguany la imatge realitzada pel mestre Miguel Ángel Casany no eixirà de la barriada, ja que està previst dur a terme un viacrucis que partirà d'esta església i recorrerà diferents carrers del districte de Corea per acabar de nou en la seu canònica de la Germandat. També com a novetat, en esta edició s'avança la baixada del Crist a les 21:30 hores. Amb això, el viacrucis es preveu que puga començar al voltant de les 22 hores, amb el següent itinerari: Tirso de Molina, Poeta Llorente, Juan Ramón Jiménez, Joan Martorell, Jaume II, Avinguda de la Mar, Plaça Exèrcit Espanyol, Magistrat Català, Calderón de la Barca, per a finalitzar de nou en Poeta Llorente. Amb tot, la solemnitat de l'acte que tenia el trasllat, acompanyat per la banda de tambors i els confrares vestits de penitents, es manté, però ara s'afegeixen diverses estacions al llarg del recorregut. Així doncs, el Crist, portat amb muscles sobre parihuela, realitzarà diverses parades i la gent que ho desitge podrà viure, a més confrares, estos moments de passió. Al finalitzar la processó està prevista una xocolatada, en la qual podran participar no sols els confrares de la germandat, sinó també qualsevol persona que vulga. El germà major del Santísimo Cristo de les Angústies, José Moreno, informava d'este nou acte que enriquirà encara més la programació de la Setmana Santa de Gandia. Bon temps el que ha acompanyat a la programació del Porra de Sant Antoni de la Font d'en Carròs. La veritat que hem tingut moltíssima sort, l'any passat ens va tindre, ens va tocar pluja, però enguany està acompanyant i el que fa és que la gent tinga ganes d'eixir al carrer. Mercat medieval, gastronomia, atraccions i una llarga llista d'activitats són les que ha oferit la Font d'en Carròs al llarg d'un cap de setmana festiu. Com és habitual, no ha faltat la benedicció dels animals ni tampoc el crit d'Ingabà de la colla de dimonis de la Font, que com des de fa anys s'encarrega de portar el foc fins a la foguera de Sant Antoni. Entre els actes més destacats, dissabte els cabuts pel motor van omplir el municipi de cotxes i motos antigues i un ambient festiu que es va allargar durant tot el dia. Però si un acte ha protagonitzat el Porra de Sant Antoni ha sigut el de la vintena trobada de boixeteres. Hi ha vingut gent, a part de la gent de la Font, ha vingut gent de tota la comunitat valenciana, de la Safor, per de comptat moltes, de la zona de Múrcia, d'Alacant, i no sé si ha vingut alguna de Catalunya, perquè moltes vegades venen. Divendres podran veure un programa especial del Porra de Sant Antoni de la Font d'en Carròs a Telesafor. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha disputat este cap de setmana la primera jornada de la segona volta front a l'Elx Club de Futbol B en el Diego Quiles i suma una nova derrota. 3-0 caia el conjunt blanquiblau en terres il·licitanes en un encontre on l'inici del partit era una autèntica debacle per a l'equip de Sergio Campos. I és que als 6 minuts d'encontre ja anaven 2 gols en contra i sobretot la sensació de que no se li podria pegar la volta. I és que donar-li ixe marge de millora a un equip, el líder, l'Elx Club de Futbol B, que és el màxim golejador de la categoria i que porta res més que el doble de gols que el segon equip més golejador, és donar-li excessiu marge a un líder que continua sols amb una derrota en el seu casiller i amb 12 victòries consecutives. Mal inici del Club de Futbol Gandia, doncs, que encara que després va millorar i molt la imatge que va donar en el Diego Quiles d'Elx, cert és que no va ser ni moltíssim menys suficient ni siquiera per anotar un gol en terres il·licitanes. A pesar d'este revés, el Club de Futbol Gandia continua en la baralla de jocs de promoció. Això sí, buscarà recuperar-se el proper diumenge en casa amb l'Ontinyent 1931 com a rival, que és segon classificat i que jugarà el diumenge a les 4:30 de la vesprada en el Guillermo Lagüe. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
sol comienza a ixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.